El Centre de Formació i Certificació CEINA arriba al seu 30è aniversari en plena forma. L'empresa, amb seu a Igualada, s'ha estès en guanyar a Lleida, obrint un parell de centres a Mollerussa i a les Borges Blanques, respectivament. Ara, a més, volen portar una escola d'oficis a la capital anoienca. En un termini d'un any, voldrien començar amb les primeres proves pilot, tot plegat, per ser capaços de donar resposta a una necessitat tant del sector empresarial com del civil. I el que demana el mercat en aquest moment són persones amb coneixements de, sobretot de l'àmbit industrial, gent que faci manteniment industrial, però no em refereixo a estudis de grau mitjà o de grau superior, que aquí ja hi ha oferta, que la fa el mateix Milà Fontanals, sinó formació per competències concretes, per exemple, soldadors, soldadors d'alumini, frigoristes, calderistes, perfils professionals que tinguin aquesta competència i que tinguin una acreditació pública, que puguin entrar ja a formar part de la plantilla de manteniment de les empreses de la comarca. I en aquest moment estem parlant amb responsables o representants de territori, agents, des de les patronals empresarials fins als sindicats, passant per l'administració pública. Tots tres ens han donat el vistiplau, no és que estiguem demanant un local o estiguem demanant fons públics, sinó que el que volem fer és que amb complicitat amb tots aquests agents puguem nodrir d'alumnes aquesta escola. La nostra intenció com a CEINA és que abans d'un any estigui funcionant almenys un pilot amb un curs d'aquests oficials que venen del Departament d'Ensenyament. CEINA ja no només prepara els seus alumnes i els forma, sinó que també els examina i els atorga certificats. El centre ha rebut recentment l'homologació com a centre examinador PCI, un reconeixement a nivell mundial que només tenen 7 centres més a tot l'estat i en grans ciutats com ara Madrid, València o Bilbao. CEINA, però, és el primer centre acreditat a Catalunya i ara podrà examinar en àmbits tan diferents com les TIC, la medicina o en matèria de seguretat en col·laboració amb les agències federals nord-americanes. Doncs ja fa uns anys que el que fem és quan les persones fan un curs aquí, si ho desitgen, poden accedir a la possibilitat de tenir una titulació per part de la marca fabricant o per part de l'administració pública. No? Nosaltres deu fer uns 12 anys que som centre examinador de BUE, que és un proveïdor d'exàmens a nivell internacional, on els enginyers de Microsoft, de Cisco i de marques molt conegudes poden fer un examen i és el fabricant qui ho acredita. No? Fa res hem obtingut l'homologació per part de PCI, que és una entitat a nivell internacional que el que fa és crear centres examinadors perquè els usuaris vinguin a fer els exàmens de forma local i aquesta és l'acreditació que hem aconseguit. Nosaltres estem molt contents perquè a Espanya, a l'estat espanyol, hi ha 8 centres i a Catalunya només n'hi ha un i som nosaltres, no? Un total de 400 persones han passat ja pel centre durant els darrers 2 mesos. El fet que CEINA sigui l'únic centre d'aquest tipus a tot el país arrossegarà gent vinguda fins i tot de fora de Catalunya per examinar-se. Per la comarca crec que és important, tant aquí com la comarca de les Garrigues i el Pla d'Urgell, perquè hi ha aquesta proximitat geogràfica. Empreses de la comarca, sobretot de la nostra, que té moltes empreses del sector TIC, no els serà necessari desplaçar-se fins i tot a Londres, s'havien d'anar a fer aquests exàmens, sinó que el podrem fer aquí a la nostra mateixa ciutat. Ara, l'empresa, situada a l'Avinguda Europa d'Igualada, també oferirà el certificat d'Amazon Web Services.